en un sistema educatiu que no m'exposa a fets històrics que involucren Etiòpia o que involucrin Àfrica, no? Sempre me'l representa com un continent passiu. Això no és la realitat, no? I clar, quan surts d'aquesta realitat veus que és un sistema que genera constantment desigualtats. Jo em dic que soc producte d'aquest colonialisme, no? Producte d'aquest sistema econòmic capitalista que genera desigualtats, no? I em soc molt conscient que jo me'n vaig, de fet, per voluntat pròpia a estudiar fora, no? I ho faig perquè crec que aquí no hi ha suficient diversitat, i si l'és, i si existeix, no ens l'ensenyen, no ens l'ensenyen institucionalment. Jo no em veig reflectida a les sèries, a les pel·lis catalanes. Molts nens encara avui no es veuen reflectits.